temporal de pluges. La Dana també ha descarregat fortes precipitacions als ports o a l'Alt Maestrat, tot i que els registres són menys incidents que en municipis del litoral mediterrani. Entre els majors reculls està Coratxà amb 93 litres per metre quadrat o Catí a l'Alt Maestrat, on s'aplega ben als 117 litres. Festa de Llosart. Quasi 8.000 pastissos s'han elaborat aquest cap de setmana a Vilafranca per a la Festa del Llosart. Els majorals i majoraleses, acompanyats pels seus familiars, feien aquest tradicional dolç per recuperar una festa que feia 7 anys que no comptava amb majorals. Aquest divendres, 8 de setembre, seran repartits. Fi de festes. El dia de la penya als Cornopetes posava punt final de les festes patronals de Forcall, un dia replet de bous que es va veure afectat per les pluges del cap de setmana. I els bous també van ser els protagonistes a Benassal amb una jonegada sense picadors que també tancava els actes taurins de les seues festes. El segon trofeu de l'Avellana d'Or entregat pel Club Taurí de la localitat se l'emportava Bruno Martínez. Esports. I en esports avui parlem de la competició La Nostra Copa, ja que aquest cap de setmana arrencava la temporada esportiva amb la primera jornada. El primer encontre enfrontava a dos equips comarcals, el Club Esportiu Cintorrà i el Morella Futbol Club. Finalment, l'equip Morella era qui s'emportava la victòria per 0-4. Amb aquestes i altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 4 de setembre. Comencem. La Dana, que aquest cap de setmana ha passat per tota la península ibèrica, també ha descarregat ací a la nostra comarca. Tot i això, el recull de precipitacions no ha estat tan elevat com a les zones del litoral. Coratxà, amb 93 litres per metre quadrat, era el poble on es recollia més aigua, o Sorita, amb 79 litres. Els pobles de l'Alt Maestrat, com Catí, s'aplegaven als 107 litres per metre quadrat, o Xert, al Baix Maestrat, amb 80 litres. Unes precipitacions que arriben abans d'hora, però que podrien salvar la temporada de bolets. El mes de setembre ha començat amb fortes precipitacions provocades per una gota freda o dana que ha afectat a molts territoris d'Espanya i que ha tingut especial incidència a la costa mediterrània i a la província de Castelló. A la comarca dels Ports, les precipitacions han sigut menors que a comarques veïnes com el Baix Maestrat, encara que ha estat una aigua molt ben rebuda per a les explotacions ramaderes, les reserves hídriques en general i també per a la campanya dels bolets, que encara es podria salvar amb aquestes pluges. Dades molt destacades, per exemple, a Coratxà, amb 93 litres per metre quadrat entre dissabte i diumenge. A Sorita, 79,6 litres per metre quadrat, destacant ja els 48,6 litres caiguts el divendres. Vallibona també comptava amb importants reculls de 77,2 litres per metre quadrat, dels quals 41 van caure dissabte. Herbers va ser el quart poble amb major precipitació, arreplegant 62 litres per metre quadrat el cap de setmana. Altres municipis, com Olocau del Rei, sumaven 44,6 litres per metre quadrat, La Mata 40,4 litres o Ares també amb 40,4. A Morella s'han sumat 37,8 litres en aquest episodi de precipitacions o a Benassal, a la comarca de l'Alt Maestrat, 36 litres. Castellfort arreplegava 32,2, Forcall 32 litres o Cintorres 31,6. A Vilafranca el recull de precipitacions ha estat de 30,6 litres per metre quadrat i a Portell de 28,8 litres. Menció especial mereixen altres zones properes com Catí a l'Alt Maestrat amb precipitacions de 117,5 litres per metre quadrat amb 94 litres caiguts dissabte, o Xert amb 80 litres per metre quadrat, dels quals 56,2 van caure diumenge. A Traiguera, també al Baix Maestrat, diumenge es van arreplegar 111 litres per metre quadrat. Setembre és un mes que, segons diu el refrany, arranca els ponts o eixuga les fonts. Gota freda molt matinera la que ha arribat en unes jornades encara d'estiu, ja que la tardor arribarà d'ací uns dies, concretament el dissabte 23. A la comarca dels Ports, les pluges no han fet maleses
i s'han arreplegat unes quantitats que en general es donen per bones en aquests primers dies de setembre. I les pluges de la Dana han deixat desperfectes i despreniments en carreteres de la comarca, com aquest que podem veure a la CB-124. Des de carreteres s'ha tancat temporalment la circulació per aquesta via entre el pont de Morella i l'ermita de la Consolació Forcall a causa dels despreniments provocats. Així es demana que circule pel camí de la Cana direcció Cintorres-Morella. Quasi uns 8.000 pastissos han elaborat aquest cap de setmana els majorals i majoraleses de la Festa de Llosar de Vilafranca. Acompanyats pels seus familiars, els tres forns del poble van treballar durant tot el matí per fer aquest típic pastís que es repartirà aquest divendres 8 de setembre. I així, amb bon ambient i festa, els majorals i majoraleses de Llosa de Vilafranca elaboraven els pastissos per al dia de la seva patrona. Els tres forns del poble treballaven a destall per a preparar els vora 8.000 pastissets que repartiran aquest divendres 8 de setembre, dia de les Mare de Déu trobades. 2.500 pastissos per forn, en total uns 7.500, que n'hi haguen suficients pues, pa que la gent ne menge el dia del convit i després ne guardarem algun per vendre, ja que hi ha molta gent que pues, aprecia molt el pastís de la Mare de Déu i pues, sempre se fa una miqueta de cola pa comprar-los. Un dia de festa i de preparatius i que posa fi a tot un estiu de festes. Enguany més especial, ja que després de 7 torna a haver majoralia pel Llosà. És un dia molt bonic perquè ens reunim tota la família i amics. Ja fa 7 anys que no se li celebrava la festa, entonces pues, la gent encara ho agarra amb més ganes. I la veritat que hi ha un ambient als tres forns que dona gust. La gent del poble és superagraïda en els majorals, en l'organització, perquè tornem una altra vegada la llum que se mereix la festa de la patrona. Il·lusió és el que respira entre els veïns i veïnes com Lola Andrés, que després de 7 anys veuen com aquesta festa recupera l'esplendor que es mereix. Tinc 78 anys, com que ja te pots imaginar, des de xicotetes que ho han viscut això. I és molt emocionant. Ara fa 7 anys que no hi havia majorals, però els joves ho han agradat amb molta il·lusió i tot el poble de Vilafranca ha col·laborat en ells i estan contents. Ella també va ser majoralesa l'any 1988 i recorda la festa així. En què ens ajuntem les majoraleses, sí, en què ho recordem. Bé, molt bé. Germanó entre les dotzenes de famílies per a elaborar els pastissos que no compten amb cap secret en els seus ingredients. Tradicionalment pues, és una pasta d'oli, farina i sucre, i guardem el moscatell, i després es rellena la confitura de carbassa, la carbassa baconera, que és la llarga que se fa dels carbassins. I després s'ensucren, i ja pues, una vegada els encaixarem, es ficarem en les bandejes, i a guardar-los a la casa dels majorals per la setmana que ve, treure-los al convit i que la gent del poble i visitants que vinguin a veure-nos puguen disfrutar dels pastissos. Però l'important per a un bon pastís és... Lo important és que les coquetes estiguen bé, però si no estan les coquetes ben fetes, a lo millor el pastís no és igual. I així, pues, a lo millor una coqueta és més gran, l'altra és més xicoteta, però bueno, lo que importa és això. Són els pastissos de Ramo de Llosà i de Sant Antoni, que cada un és d'una manera, i això és lo bonico també. Quasi 8.000 pastissos es van fornejar entre els tres forns de Vilafranca, tots elaborats amb molta cura i que de segur estaran ben bons. Bons, no, boníssims. Vull dir, està així, a este forn mateix que estem, al forn de Ripollès, Andrés fornejant-los i la veritat que els està fent supercuitets. N'hi ha que dir que paisques que hem fet pastissos tota la vida perquè estan així molt bé. Sempre hi ha algun que se trenque més o això, però bueno, la veritat que molt contents i solo de veure a tota la família i amics així, tots junts en la festa, solo per això ja val la pena tot el treball i tot el que porta pues, organitzar la festa. Bons o no, els 8 joves que conformen la majoralia de la Festa del Llosà conviden a tots a passar amb ells aquest dia de festa major a l'ermita de la patrona. Invitar a tot el poble a que la setmana que ve vinguin a disfrutar de la festa el divendres dia 8, a menjar pastissos i a compartir un dia pues, de molta festa i avant, això que vinguin tots a disfrutar de la festa. El dia de la penya taurina, els cornopetes de Forcall posava el punt final a les seues festes patronals, un dia amb el qual culminaven els 9 dies replets d'activitats. També un dia d'actes taurins que es van veure afectats per les fortes precipitacions del cap de setmana.
La pluja no va poder anul·lar els actes del dia de la penya taurina a Cornopetes a Forcall, encara que sí que va obligar a variar els horaris programats. De fet, es van aprovar 3 bous i se'n van envolar 2 en esta jornada tan taurina, encara que la prova prevista pel matí es va haver de fer per la vesprada a causa de la pluja. El temporal va portar l'aigua a Forcall en este darrer dia de festes, feta que ja es preveia per part de la penya taurina Cornopetes, ja que l'amenaça de pluja era important en eixa jornada. Ja sabíem, el temporal mos anava avançant, este matí no hem pogut fer la prova del bou que teníem prevista, però bueno, afortunadament a partir de les 5:30 a 6 de l'esprada el temps ens ha permès fer totes les proves dels 3 bous que teníem previst. Entonces, el d'este matí l'hem fet esta esprada. Adquirits a les finques de Teo Adell de Castellote i de Sergio Centelles de la Massà de Ares i Catí, es van provar 3 bous per la vesprada. Són 3 bous de 3 ramaderies diferents. Un és d'Hermanos Magallón, adquirit a la finca de Teo Adell de Castellote, i els altres 2 estan adquirits a la finca de Sergio Centelles de Catí, i un és de la ramaderia d'Astolfi i l'altre és de la ramaderia de Domínguez Camacho. Primerament es feia la prova del bou del matí de la ramaderia d'Hermanos Magallón, un bou que es va soltar des dels corrals portàtils de la plaça de Forcall. El segon bou que s'exhibia ja es va soltar directament des del caixó. Va ser un bou de la ramaderia sevillana d'Astolfi, adquirit a la finca de Sergio Centelles. També el tercer bou de la vesprada eixia des del caixó i pertanyia a la ramaderia de Domínguez Camacho, adquirit també a Sergio Centelles. Una vesprada, com veu, entrevidant i en la que la pluja va fer una treva per a poder deixar provar estos 3 bous a Forcall. Des de la penya taurina Cornopetes es mostraven satisfets amb la participació en esta jornada, ja que es comptava amb molta gent participant en este darrer dia de festivitat de Forcall. Enguany, per a la penya taurina hem sigut 112 membres, de totes les edats, i tant xics com xiques, grans, menuts, i la veritat és que estem prou contents. Contents però un poc fastidiats per la pluja. Les fortes precipitacions caigudes durant el cap de setmana van afectar a Forcall en la jornada de dissabte especialment i van obligar a variar horaris, però també les ubicacions de diferents activitats previstes en la jornada. De fet, el corro de vaques es va haver de suspendre. En principi, el balanç és molt positiu perquè hi ha molta participació, però també el tema de la pluja ens ha fet canviar molts actes, perquè els concerts que teníem previst fer a la plaça Major, al costat del recinte taurí, els hem hagut de fer així al pavelló de festes. Entonces, pues bueno, creiem que no lluís tant, perquè és millor a la plaça ara a l'estiu, però no passa res. Tenint el pavelló de baix, pues bueno, farem així i ens acoplarem a el que faci falta. Per la nit es van envolar 2 bous dels provats per la vesprada.
es va mantindre l'ordre en les proves de la tarda per les embolades. Aixina es va poder veure a la plaça Major de Forcall dos embolades, una del bou Astolfi, l'altra de Domínguez Camacho, tots dos adquirits a la finca de Sergio Centelles. Una jornada taurina molt completa amb la penya Cornopetés i que malgrat la pluja es va poder celebrar. I amb esta jornada taurina es posava el punt i final a les festes de Forcall. L'Associació Cultural Benassal 21 ha celebrat una jornada de portes obertes a la Casa de l'Hort de les Monges, on s'ubicarà el futur Museu de la Vida Rural per tal de donar a conèixer tots els avanços que ens han fet en aquest espai on des de fa aproximadament uns 7 anys estan treballant a la Jornada de Vila per la seva recuperació i posada en valor. La Casa de l'Hort de les Monges de Benassal podrà obrir molt pronte com a Museu de la Vida Rural. Així ho explicava Emili José Barreda, un dels membres de l'Associació Cultural Benassal 21, mitjançant la qual en els últims anys s'ha estat treballant en la recuperació d'aquest espai i altres que formen part d'aquest museu, com són l'Escola del Canto o diferents bases i abeuradors. És un museu que pretén explicar com se vivia, no?, durant el segle XX, i això inclou una casa, com heu pogut veure, una habitació, una cuina, un menjador, dalt també la part dels oficis, així baix la part agrícola, i en definitiva explicar a la gent moltes coses, molts objectes, moltes maneres de viure, no?, i moltes paraules també que s'han perdut o que s'estan perdent, i en definitiva una altra manera de viure, no? I tot això pensem que és xulo conservar-ho. Des de l'associació van haver de fer un important treball de neteja per a recuperar la sénia que portava aigua a l'hort i als llevadors, que amb el pas del temps s'havien deteriorat. També a l'interior de la casa, on de manera voluntària i gratuïtament, amb allò que s'anomena Jornal de Vila i donacions dels veïns i veïnes de Benassal, han pogut recrear una estança amb tots els seus elements típics de l'època i també els oficis del poble. Ha estat restaurat durant diversos anys a Jornal de Vila, hem aconseguit també diners, majoritàriament de l'Ajuntament de Benassal i també algunes subvencions, i entre tot i això i molts jornals de vila de moltes companyes i companys de l'associació hem pogut fer-ho realitat i convertir-ho en museu, no? Ara mos queda ja obrir-ho al públic, volem fer uns panells explicatius i voldríem que servire perquè molts xavals, no només de la nostra escola i del nostre institut de Benassal, sinó de moltes escoles i instituts, servire per a ensenyar-los, no? I molta gent també adulta, per supost, també vinguere a veure-ho i que els servire per a aprendre, no? I per a pensar una altra manera de viure, no? Que se basa en l'amor a la terra i on tot això és bo fer pensar la gent, no? Tots els objectes estan o bé donats o bé cedits.
per la gent, depèn de la persona. Nosaltres els agafem, els estan tots inventariats i després pues, el que està en mal estat el restaurem i després tots els que podem es col·loquem. Els que podeu veure no són tots els que tenim perquè tots no caben, no? Però sí que intentem que hi hagi una mostra de, pues, de lo que és la casa i dels oficis, no? L'any 2020, mitjançant una ajuda de 14.000 euros de l'Ajuntament de Benassal, es va poder recuperar la teulada, consolidant així l'edifici, fet pel qual es va decidir convertir l'Hort de les Monges en un museu, el qual es preveu obrir molt aviat. Fins ara s'obria esporàdicament, ara en festes d'agost, durant la Fira d'Oficis, i puntualment fem algunes jornades i l'obrim. La nostra idea és que a partir d'allà, anant a l'oficina de turisme de Benassal, tu demanes de veure el museu i pugues vindre i veure el museu quan vulguis, no? Tota la gent. Això és la nostra idea. Un altre dels objectius de l'associació és implicar els més joves del poble i és per això que són els alumnes de l'institut els encarregats de cuidar de l'hort. També l'alumnat de l'escola està implicat en aquest projecte que pretén preservar la memòria agrícola i ramadera de Benassal. I continuem a Benassal perquè la Jonegada sense picadors posava el punt final als actes taurins de les seues festes. Una vesprada repleta de bous i que finalment el joneguer de Ribesalbes, Bruno Martínez, s'emportava l'avellana d'or eixint de la plaça a muscles després d'aconseguir les dues orelles. Finalment es va poder celebrar la jonegada sense picadors prevista a la plaça de Bous de Benassal i que organitza la Diputació de Castelló. En la jornada de dissabte es van haver de suspendre els concursos de retalladors i emboladors que s'han passat el dissabte 9 de setembre, però diumenge, en una jornada molt ennuvolada i sense pluja, sí que es va poder celebrar la jonegada amb un cartell format per Alberto Donaire de València, Pablo Bedrí, de la Vila Vella, Bruno Martínez de Ribesalbes, Iker de Virgilio de Vinaròs i Jan Bermejo de l'Alcora. Tres quarts d'entrada a la maestranza del Maestrat amb cinc jònecs de la ramaderia La Palmosilla amb bona presentació i excel·lent joc, destacant el tercer de nom Aguilucho, marcat amb el número 58, Negre Llistó, premiat amb la volta al ruedor, sent aplaudits la resta dels jònecs a l'arrastre. Obria plaça Alberto Donaire de València, que va ser ovacionat pel públic benassalenc. En segon lloc, torejava Pablo Bedrí de la Vila Vella amb un resultat de silenci després d'escoltar un avís. Tercer en la lídia seria Bruno Martínez de Ribesalbes, que tallava dos orelles al seu jònec, i quart, Iker de Virgilio de Vinaròs, que també va ser ovacionat. Finalment, Ian Bermejo de l'Alcora també tallava les dues orelles al seu jònec de la Palmosilla. D'aquesta manera, Bruno Martínez i Ian Bermejo obrien la porta gran de la plaça de Bous de Benassal en aquest diumenge 3 de setembre, jornada en la que finalitzaven les festes. A més, el club taurí Manuel Molés de Benassal lliurava el segon trofeu, l'Avellana d'Or, al triomfador d'aquesta jonegada, que va ser Bruno Martínez de Ribesalbes. Era aquesta la segona jonegada organitzada enguany per la Diputació de Castelló amb la seva escola taurina després de la celebrada a les festes de Vilafranca. A més, a Benassal, Vall d'Alba i l'Alcora també han tingut lloc classes pràctiques per als alumnes de l'escola taurina. Entrem en el temps de l'esport per repassar el primer partit de futbol que hem tingut aquest cap de setmana. La competició de la nostra Copa arrencava aquest diumenge amb el primer encontre entre el Club Esportiu Cintorrà i el Morella Futbol Club. L'equip Morella era qui s'emportava el partit per un ampli 0-4. La Federació de Futbol de la Comunitat Valenciana ha organitzat la tercera edició de la nostra Copa per a equips de primera, segona i tercera Federació de Futbol Comunitat Valenciana i que per al campió dona accés a la fase prèvia de la Copa del Rei. El Club Esportiu Cintorrà i el Morella Futbol Club s'enfrontaven a la primera eliminatòria d'una competició en la que es té en compte el factor proximitat per a fer els emparellaments. Derbi a la comarca dels Ports, saldat amb victòria del Morella Futbol Club, equip de la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana, antiga primera regional, per 0-4. El Club Esportiu Cintorrà formava d'eixida a Marc Segura, Cristian, Diego, Gerard, Albert Palomo, Guillem, Josep,
Joan, Eloi, Ivan Roda i Pau Milian. També van jugar Marc Solsona, Cristian Ortí, Nico, Eric i Juan Pablo. Per la seva banda, el Morella Futbol Club va formar amb Javi, Ivan Yeste, Daniel, Miguel Ángel, Joan Ferrer, Mario, Jordi, Jaime, Dinu, Josema i Chillida. També van jugar Moles, Juan i Andreu Serret. El partit Cintorrà Morella, que feia molts anys que no es disputava, va comptar amb uns primers 30 minuts al camp del Pla de Mitjull certament molt equilibrats i amb opcions per als dos equips. Equilibri i respecte entre dos conjunts veïns i amb una clara ocasió del Club Esportiu Cintorrà per haver inaugurat el marcador. Al minut 33, el portellà Carlos Chillida marcava el 0-1 per al Morella i amb un penal al minut 41, el Morella feia el 0-2 per mediació de Jaime. Als darrers instants de la primera part, Josema marcava el 0-3 amb el que s'arribava al descans. Un quart d'hora brillant del Morella en el que va sentenciar el partit. A la segona part, i ja amb el marcador molt favorable per al Morella, el ritme de joc i la intensitat van baixar molt al Pla de Mitjull. El Cintorrà, que va collar una primera mitja hora de partit molt bona, ara ja no tenia pràcticament opcions davant d'un Morella que tancava el marcador amb el 0-4 al minut 80 per mediació de Jordi. El Morella Futbol Club, amb aquest resultat, es classifica per a la segona eliminatòria de la nostra Copa. Ha estat aquest el darrer cap de setmana abans de l'inici de les lligues. El proper cap de setmana arranca la segona Federació Futbol Comunitat Valenciana per al Morella i Vilafranca. Els vilafranquins rebran el Cerrito a l'Almassora B en la primera jornada de Lliga i el Morella visitarà Castelló per jugar contra el Rafalafena. A la tercera Federació Futbol Comunitat Valenciana, antiga segona regional, també comença la temporada per al Club Esportiu Cintorrà, que visitarà un camp sempre difícil com és el de la Planeta de Rossell. I en meteorologia continua la inestabilitat als ports després del pas de la Dana d'aquest cap de setmana, tot i que les temperatures màximes podrien augmentar un poc respecte al dia anterior. Ho veiem tot en l'espai del temps, nosaltres acabem així per avui, però ja sabem que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són Esport Ràdio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. La temperatura mínima a la comarca dels Ports d'aquesta passada matinada s'ha marcat a Castellfort amb 14,9 graus. La temperatura màxima van ser els 24,9 graus marcats a Sorita. Fortes precipitacions amb reculls de 42 litres a Coratxà, 36 litres per metre quadrat a Vallibona o 28,8 litres a Herbers. Vilafranca i Castellfort sumaven 10 litres per metre quadrat, a Portell 13,8 litres, a Cintorres 12,4 i a Morella o la Mata 11 litres per metre quadrat com a registres més destacats. Sembla que la gota freda ens abandona i que a partir de dimarts lluirà el sol i pujaran les temperatures màximes en un dia amb vents de xaloc que poden ser moderats. Pronòstic pràcticament idèntic per a la jornada de dimecres.